convocat la roda de premsa perquè sapigueu i poder informar una miqueta de la situació del sector, que estem així degut a que portem ja 3 anys amb el conveni caducat. Estem amb l'ultraactivitat, que és el que li diem als sindicats, que és el fet d'estar aplicant el segon conveni amb la part legislativa. I la patronal té una immobilització molt forta en el sentit tant salarial com millores socials. És per això que ens estem trobant en aquesta situació que no ho podem desbloquejar i hem de cridar a tothom a les mobilitzacions. La patronal l'únic que està buscant és estar 4 anys amb el sou congelat, cosa que està aconseguint a mida d'anar allargant les negociacions, i així portem des del 2011. Tota aquesta precarietat està arribant a un punt que és insostenible pels treballadors, ja que a tot això li estem afegint que les empreses ens estan tirant a sobre la falta de liquiditat de les administracions i la pujada de l'IVA del 21% a les empreses privades. I ja l'única situació que ens donen és congelació de 4 anys, un petit augment de cara al 2015 i la pèrdua total de l'IPC de Catalunya com a element de referència dintre del conveni. Nosaltres sempre hem tingut voluntat de negociar, el que no estem disposats és a negociar la misèria. No estem disposats a negociar la misèria dels nostres treballadors i les nostres treballadores. El que volem és un mínim de dignitat per a aquest col·lectiu i, per tant, davant d'això, l'única opció que ens queda és cridar a la mobilització. El que estem plantejant des de Comissions Obreres i des d'UGT és començar amb unes aturades parcials d'un quart d'hora que s'inicien demà dia 6, seran demà dia 6 i el proper dijous dia 13, estan distribuïdes un quart d'hora dintre de la jornada dels treballadors. Com us explicava abans, és un col·lectiu molt diferent i, per tant, ens podem trobar des d'aturades a mitja meitat del menjador escolar o aturades a la tarda en un centre cívic. Això es faria, com us deia, el dia 6 i el dia 13. El dia 20 tenim previst fer una concentració, una vetlla, per reclamar la dignitat del nostre conveni a la plaça Sant Jaume, a la qual, evidentment, us convidem que ens acompanyeu. I, en principi, la primera aturada, això és un plantejament a curt, no a llarg, la primera aturada serà el 6 de març, vull dir, aturada com a vaga de totes les jornades.